Dissabte 22 d'abril es celebrarà al Palau Sant Jordi el Festival Cas 2006. Els Rauxa, els ballesans, amants de la rumba, seran els encarregats de donar el tret de sortida d'aquest festival. Glissando serà el següent grup en actuar. Els barcelonins presentaran al Palau Sant Jordi el seu darrer treball anomenat Surplus. El polifacètic Francesc Ribera, amb Titot, serà present amb el seu darrer projecte, els Ara Mateix. 9:45 és l'hora en què els vendrellencs L'Exambusto apareixeran a l'escenari del Sant Jordi. Una parella estranya serà la següent a pujar a l'escenari, en Gerard Quintana acompanyat d'en Joel Joan. Els manresans Gossos portaran el seu contundent directe al Palau Sant Jordi aquest proper dissabte, dia 22 d'abril. L'hora d'actuació serà a les 11:10 de la nit. Cris Joanico i els Mags de Benigall presentaran al Sant Jordi el seu darrer treball anomenat Jocs d'Amagat. La companyia elèctrica d'Arma i la Cobla Mediterrània oferiran el seu espectacle. Doctor Calypso i la Gossa Sorda clouran aquest festival.